Vale. Que com tinc diverses pantalles... Vale. La veieu bé, no? La home. Si voleu la faig una miqueta més Sí. gran. Sí. Vale. Això és Jedis. Ok? Vale? Ara, això és la home. Ara mateix és simple, vale? Com us he comentat abans, treballem en Jedis de forma evolutiva, no? Progressiva, va augmentant conforme hi ha necessitats. Vale? Llavors, en un futur, aquesta home, la idea és que tingui els KPIs, no? Els indicadors que feu servir més sovint, vale? Com un mini panell de control. Vale? Us l'avanço. Ara mateix la home és aquesta. Vale. Comentar-vos, aquesta part simplement és, Jedis, ja veureu, manté l'estructura habitual, totes les pantalles intenten que siguin similars, canviant el contingut, no? Però bueno, mantenen sempre l'estructura, llavors ara us explicaré una i ja veureu que sempre són iguals. Comentar-vos també que la formació la feia en entorn de proves, ¿vale? En l'entorn que fem servir tant vosaltres quan heu vingut a UATs i demés per fer proves com l'equip de desenvolupament. Ok? Per això dic, si veieu dades rares o coses que fiquen proves, no us espanteu, és el nostre entorn de proves. Vale. Vale. Jedis té, començo, Jedis té una capçalera, vale? En la que, bueno, la icona, el nom, i aquí té, que això ho veurem una mica més endavant, la icona de l'ajuda, en el que està el manual, el districte del que proveniu vosaltres, vale? En el meu cas, jo estic, com no soc de cap districte, jo tinc a Sarrià, vale? Amb aquest asterisc, però bueno, us soni que... L'idioma en el que voleu treballar, Jedis és una aplicació bilingüe, podeu tenir la informació en català o en castellà, vale? Quan diem català o castellà és que traduïm l'aplicació, no el que escriviu. Si vosaltres ho escriviu en català, doncs sortirà en català, o si ho escriviu en castellà o en anglès, vale? Però l'aplicació sí que serà en un idioma o un altre, el vostre nom, vale? I l'opció de sortir o no. I a la part esquerra sempre tindrem el menú, vale? En icones, perquè ocupi menys. Jo ara ho he fet una mica gran, es pot fer més petit, això és el gust del consumidor, com se diu, vale? Amb el ratolí, amb el zoom del navegador, com treballem en format web, lo podeu fer més gran o més petit, jo ara l'he ficat gran, vale? Perquè lo veieu millor si esteu en portàtil, però ho tenim a l'esquerra perquè no ocupa espai. Inicialment no coneixereu les icones, per tant pot ser una mica complicat, però a la part superior del menú veureu que hi ha 3 ratlletes que en clicar i s'obre el menú complet amb els noms. Vale? Això inicialment sí que lo soleu fer servir, però un cop ja ho tingueu per la mà ja aneu directes. Vale? Què tindrem aquí? La home, que és on estem, vale? Com podeu veure, aquesta part superior, vale? De totes les pantalles contendrà el fil la ubicació on ens trobem. Per què? Perquè si tenim això tancat i anem ràpid, a vegades no ens podem perdre. Llavors, aquí tindrem on ens trobem. Llavors, tenim la home, tenim la secció d'esdeveniments, on crear-los, editar-los, secció d'esdeveniments en planificació, vale? Que ja veurem que aquí és quan treballeu en un futur, no? Per avançat, diguem-li. Pues jo ara creo los de l'any vinent i així, com sé que es repeteixen, los tinc allà. I així ja me'ls vaig calendaritzant los d'aquí 6 mesos. O coses així que treballeu amb avançat, ho treballarem aquí, ho veurem després. Espais catalogats són aquests espais que us he indicat inicialment, no? Que serien aquests espais que revisar, que ha informat, que feu servir més sovint i s'han estudiat, analitzat per un equip d'enginyers especialitzats, vale? No s'ha donat la informació a l'encarregat. Vale? Inicialment aquesta secció la tindreu tots, però no tindreu tots els espais. Vale? Això ho veurem més endavant. Vale? Després tenim la secció d'informes, que serà on generarem informes, organitzadors, proveïdors. Vale? El que hem anat comentant ara mateix lo teniu aquí, com podeu veure. Vale? Llavors, per iniciar, la idea quina seria? Anem a fer com us vaig explicar mòdul a mòdul i anirem formant, ¿vale? Perquè veieu com funciona. Llavors, inicialment,